Jesús Quiroga, que va ser regidor de Benestar Social, Participació i Cooperació de Figueres del 2003 al 2007, serà el número 2 d'Esquerra Republicana de cara a les eleccions municipals del 2019. Així l'ha presentat la cap de llista Agnès Lledó. És una persona marcadament d'esquerres, amb un perfil social molt gran, que ha fet grans coses per a aquesta ciutat. No oblidem que ell ja ha format part de la política figuerenca en el passat i té un gran llegat, sobretot també en tema de joventut, a nivell social, a nivell de cooperació, a nivell també d'estructura de l'Ajuntament. En un determinat moment, els que no vivim de la política, ni hem viscut de la política mai, ni pensem viure de la política mai, podem decidir. Tenim independència per decidir amb qui anem i amb qui no anem. Tenim capacitat per decidir què volem fer. Llavors, quan l'Agnès Lledó ve a veure-me i me diu: escolta'm, aquest és el nostre projecte, Figueres necessita sumar, jo m'apunto. M'apunto amb tota la llibertat del món per dir vull sumar. I per què vull sumar? Perquè jo soc molt de Figueres. Sumarem tot allò necessari, buscarem totes les aliances necessàries per poder canviar aquesta ciutat. I la importància, com deia l'Agnès Lledó, és la part econòmica, la part social i aquesta transformació que és de molt de calat en un moment en què tenim tots els avantatges del món i no els aprofitem. Des de les indústries culturals que tenim a Figueres sense explotar, des del punt geogràfic en el que estem, des de les comunicacions que tenim i que no sabem aprofitar, i des de tots aquells projectes que moltes vegades valoro des de Barcelona i penso per què no anem més enllà com a ciutat, per què hem perdut l'ambició. En la seva anterior etapa, quan era regidor del PSC com a independent, Quiroga va projectar i desenvolupar l'OMAC. El primer que vam treballar, per exemple, és una transformació administrativa, l'OMAC, l'Oficina Municipal d'Atenció al Ciutadà, va ser una transformació. Recordeu que Figueres tenia unes estructures del segle XIX, aproximadament, en què la gent tenia que empadronar-se per dintre de l'Ajuntament passant per 30 escales. Llavors, en un treball d'un any i mig, vam aconseguir remodelar tots els serveis de l'Ajuntament, crear l'Oficina Única d'Atenció al Ciutadà, que és l'OMAC. Aquesta oficina ja fa 10 anys que s'ha creat, que per cert el dia que van celebrar els 10 anys podien haver-se'n recordat de qui la va crear, que no se'n van recordar, però a mi no m'importa perquè la veritat la feina és la que queda a la ciutat i la que queda pels ciutadans. Quiroga, entre d'altres, va ser el primer director de l'Alberg de Joventut de Figueres. També va dirigir l'oficina de treball a la ciutat. Actualment està al capdavant de l'àrea d'ocupació juvenil del SOC.